El Mediterrani és llar d'una gran varietat d'espècies que hi han viscut milers d'anys. I en aquest gran ecosistema hi trobem un dels grups més importants, els taurons. Al Mediterrani hi ha més de 45 espècies de taurons, i entre elles el tauró blau. Avui sóc a Cadaqués per aprendre sobre aquest magnífic depredador, el tauró blau, una espècie clau en l'equilibri del Mediterrani. Sortim ben d'hora de Cadaqués i posem rumb mar endins. Avui sortim amb en Jordi i la Carla, l'equip de Sotamar Shark Tour, que porten 4 anys estudiant el Prionace glauca i ja han començat a treure conclusions sòlides sobre aquesta espècie. Uns estudis en què també s'hi ha sumat la Generalitat. I un dels punts on migra el tauró blau és davant la costa catalana, a prop d'un gran canal marí, on parem per navegar a la deriva. I per obtenir aquestes dades de la manera menys invasiva possible s'utilitzen tècniques com el chuming, per atraure'ls i recopilar la informació sense causar-los danys. I després de diverses hores acompanyats de les gavines, hi ha el primer moviment. Arriba el primer tauró, una femella que no havia sigut identificada anteriorment, d'1,5 metres, aproximadament 3 anys d'edat i que té un ectoparàsit a l'aleta dorsal. Com podeu veure, es pot obtenir molta informació que amb anys d'estudi permet arribar a conclusions sòlides al tenir un gran volum de dades. Coneguts també com a tintoreres, els taurons blaus fan grans migracions i es poden trobar a gairebé tot el món. D'aquí la importància d'estudiar el seu comportament, els seus hàbits i els patrons de migració. Sens dubte, és una de les espècies de tauró més elegants. I el que està comprovat és que és un animal curiós i ens regala la seva companyia una bona estona. I finalment, com a equip autoritzat, li col·loquen una marca electrònica. De tornada a port, és moment de recordar que els taurons es troben al cim de la cadena tròfica i juguen un paper fonamental en l'equilibri marí. Però la seva població s'ha reduït alarmantment en les últimes dècades, sobretot a causa de la sobreexplotació pesquera. Al Mediterrani s'hi ha observat un declivi de més del 95% en la població de taurons des del 2008, i aquí, un de cada 3 taurons pescats és un tauró blau. I com no podia ser d'altra manera, per acabar aquest gran dia gaudeixo de l'encant de Cadaqués, d'aquells racons on només marxar ja penso en quan hi podré tornar. Amb raó, Dalí deia que Cadaqués és un racó privilegiat on lo real i el sublim quasi es toquen. I la natura és natura. A vegades surts i no veus res, i d'altres, quan menys t'ho esperes, et regala coses espectaculars. El primer dia no vam veure cap tauró, i el següent ens va regalar una hora de companyia. I avui ho hem intentat, però no hi ha hagut sort, així que ho tornarem a intentar, ja veurà la propera. I avui sí, anem a veure si amb aquest bon temps tenim sort. A Espanya, el tauró blau no és una espècie protegida, tot i que la Unió Internacional per a la Conservació de la Natura el va declarar en perill crític d'extinció. I aquí la gran importància d'aquests estudis. Com més dades i estudis hi hagi, més força es tindrà per promoure la seva protecció.